El contrast entre el glamour i excessos de la indústria de Bollywood i la gent que malviu als carrers és brutal. Tot i això, el cinema continua sent l'opi del poble. La gent venera els actors i actrius, celebra cada sessió com si fos una festa, cantant les cançons i aplaudint els seus ídols. Durant unes hores desconnecta i s'atreveix a somiar. És molt necessari per l'acció social que fa. És com anar al psicòleg o anar al psiquiatre o anar al terapeuta, doncs allà la gent va a veure una pel·lícula, s'oblida de la seva vida, viu la vida de Shah Rukh Khan, viu la vida de Aishwarya Rai, es posen a ballar i es pensen que són la Preity Zinta, vull dir, és la manera de fer que tenen per poder tirar endavant les seves vides, perquè hi ha moltes desigualtats, hi ha moltes classes socials. Una altra de les preguntes claus en aquest peregrinatge de la Sara Barrera és sobre la rebuda. Què els hi va semblar als directors i intèrprets indis això que una occidental intentés introduir-se a la seva indústria? Són accessibles els ídols de la indústria Bollywood? A l'Amitabh Bachchan el vaig veure perquè vam cada diumenge de mes, ell obre les portes de casa seva per saludar la gent. Pensa, igual ell surt a les 7 de la tarda, però a les 3 ja hi ha gent allà esperant. I tu quan parles de fans, igual et penses la típica nena de 15 anys, plorant, histèrica per veure el seu ídol, no? Allà hi havia nadons, nens de 3-4 anys, pares, mares, gent paralítica. Vull dir, el tema de les estrelles és molt diferent, no? Allà no esperen un autògraf, allà esperen només que l'actor el vegi i li toqui els peus, no? Llavors, per exemple, vam estar davant de la casa de l'Amitabh Bachchan, vull dir, allà el màxim contacte que va ser jo cridant com una histèrica i ell saludant i ja està. És un altre món i que els actors no són tan poc propers com els de Hollywood, no? Els indis estan molt orgullosos del seu país, de la seva cultura, del que fan, i al veure una europea que li agradaven les pel·lícules que ells feien, que podia cantar cançons, clar, jo puc cantar totes les cançons de Bollywood sense saber què estic dient, i per ells estaven superorgullosos, i molts cops t'obrien les portes, no? Em diu, ostres, que bé que la nostra indústria, que és de tan lluny, arriba a gent d'Europa, no? Però d'altra banda, depèn de com estaven més reticents, perquè hi ha hagut moltes produccions europees que se n'han burlat del que és el Bollywood, no? És molt fàcil enriure tant d'una pel·lícula que dura 3 hores, que es passen mitja pel·lícula cantant i que els temes potser són molt superficials, no? Per això jo crec que aquest tipus de cinema l'has de mirar amb un codi, no? Tu has de saber què vas a veure. Action! फेंकने का था गन अंधारी लोग Precisament, un dels objectius de les germanes Barrera era trobar i conèixer a Shah Rukh Khan, l'actor més admirat de la indústria índia. Ho van aconseguir? La resposta al cinema. A veure si amb la pel·lícula desperten el coquet els més indecisos, i així, cada vegada som més els que ens llancem a la màgia de Bollywood. La Sara creu que sí, que el públic ja no es mira aquest tipus de cinema com una cosa per frics i que comença a ser conscient de les seves 1001 excel·lències. La gent ja comença a saber què és el Bollywood, no? Abans jo quan deia que feia danses Bollywood em deien la dansa del ventre. Això fa 2 anys sí que ho tolerava, però ara ja la gent comença a saber una miqueta més, comença a voler rebre influència d'altres tipus de cinema, no? Que fins aquí, vull dir que fa molts anys que estava molt limitat al Hollywood, no? Jo trobo fantàstic que puguem rebre influència d'altres cinemes. La fe mou muntanyes. Alguns fan el camí de Santiago. La Sara, enlluernada per la sinfonia de música i color de les pel·lícules índies, va fer el camí de Bollywood. Si la voleu acompanyar, compreu el bitllet pel viatge al vostre cinema habitual. El dia de Bollywood a Sitges es va completar amb la projecció de Paheli, una cinta 100% sabor Bombay que combina els elements típics d'aquestes produccions amb una entranyable història de fantasmes. Paheli té una direcció artística i fotografia molt sumptuoses, però per sobre de tot destaquen les cançons i les coreografies. Tot seguit us posarem un petit trosset d'un dels seus números, el curri, el poder.
सजना रे किरणों से सब रंगना रे कंगना रे किरणों से सब रंगना रे जब चलूं तो छन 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 की अंगना रे जब चलूं तो छन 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 की अंगना रे जब चूड़ियां खनके कंगना छनके छनके कंगना जग जग सजना कंगना रे जब चूड़ियां खनके कंगना छनके छनके कंगना जग जग सजना रे कंगना रे कंगना बिन मर्जी के खनके ना कंगना बिन मर्जी के खनके ना ताने सुनावे चूड़ियां कंगना बिन मर्जी के खनके ना कंगना बिन मर्जी के खनके ना रूठे मनावे चूड़ियां